Tu, Pau, que ara arribo, que m'he trobat la roda punxada i el meu pare m'ha hagut d'ajudar a canviar-la, però ara ja arribo, d'aquí mitja hora ja sóc aquí. Tu, Lluc, però què estàs dient, tio? Si m'acabes de dir ara mateix que anaves al lavabo. Deixa de fer el tonto i surt, va. Tu no, que a sobre que m'has fet anar a comprar les patates i tot això, ara vinc, tranqui, ara vinc. D'aquí mitja horeta us aviso per WhatsApp quan estigui fora i ja sortiu. No, va, Lluc, ara en sèrio, tio. Surt ja, tio, que l'àvia s'està ratllant i és que, tio, sempre ho està fent ella tot. Va. Tu, va, no em vacilis, tio. Fins ara, ens veiem. Vagi bé. Realize how lucky I am. I've been waiting for so long to play this song on my guitar, and all that I can see is the love is everywhere. Laia Cosina ha dicho Lluc atura de fer aquests comentaris tan raros que a la àvia no li agrada. Tinc un ofec. ¿Quieres enviar una respuesta? De acuerdo. Every single little star has fallen from the sky. Starlights keep dancing on until the sunrise. I know that you're all feeling so high. Can tell by the look in your eye. Lluc, per què vols que comenci? Per te mare o te germana? Hola?